Avui s'ha disputat a Sant Adrià de Besòs la segona edició d'una cursa molt especial. Es tracta d'una cursa solidària que recapta fons per la lluita contra l'ELA, l'esclerosi lateral amiotròfica. Els participants podien optar per dues distàncies, la cursa de 10 quilòmetres i la de 5, o fins i tot fer-les totes dues, perquè els horaris eren compatibles. La cursa llarga l'ha guanyada l'atleta de la Sansi, Radouane Nour, amb un temps de 32 minuts i 31 segons. En categoria femenina, la més ràpida ha estat Catherine Chaplin, que ha fet 40 minuts i 23 segons. La cursa de 5 quilòmetres se l'ha adjudicat Carlos Rodríguez, mentre que en categoria femenina, Núria Cascante s'ha imposat a la reapareguda Meritxell Calduc. Representant important. Qui us ofereix el temps? Factor Energia.